Ei, hola! Ahir vaig veure una pel·lícula nova que es diu Citizen Vigilante i té molta tela perquè bàsicament el van prohibir a Alemanya per incitació a l'odi. Llavors, quan una pel·lícula la prohibeixen, estan fent l'efecte Streisand, que estan dient no miris, no miris, no miris. I què farà la gent? Ho mirarà, òbviament, no? Llavors, no faré massa spoiler, però per sobre, molt per sobre, et comento, el personatge aquest es dedica a fer justícia, no? Es cometen crims per part d'immigrants a Europa i el sistema judicial no fa absolutament res, no? I aquest home diu, vaig a fer alguna cosa al respecte, no? Llavors la pel·lícula va més o menys d'això, va exactament d'això. I una cosa que em fa moltíssima gràcia és que en el Rotten Tomatoes això és molt habitual, ara, i és que els crítics, tots els crítics diuen ui, això és una merda, això és una merda, i després la gent, 94%, no? Si veus a dalt a l'esquerra, 8% els crítics diuen aquesta pel·lícula no me val res. I la gent diu, aquesta pel·lícula està molt guai, 94, no? 8 contra 94. La diferència és abismal, no? És com si dos mons diferents, no? Llavors, la meva creença no és que aquesta pel·lícula busqui incitar l'odi, sinó denunciar alguna cosa que és una realitat, no? I també volia expandir això, no? En si, aquesta pel·lícula m'ha recordat molt a la pel·lícula de V de Vendetta o Fight Club, que no és la pel·lícula, sinó el missatge, no? És una denúncia a algú que no acaba de funcionar, no? I és la societat. Llavors, a dalt a la dreta veus que van prohibir a Alemanya, van prohibir la pel·lícula, és que l'acudit s'explica sol, no? I vull fer referència també a algú que és real, que és l'Angela Merkel. Va dir, no sé si va ser fa 10 anys, potser, va dir we can do it, we're chefing das, no? Aquesta espècie de paternalisme, no? Europeu, de dir nosaltres absorbirem a tots els estrangers de fora, no? Estiguis d'acord o no, no? Llavors va dir això. El problema més gran de fer això és que ho has de gestionar molt bé. Els països europeus l'han gestionat bé? No. Inclús actualment a Espanya i a Catalunya s'està fotent una regularització aquí per diluir, a la meva opinió, diluir encara més tots els catalans i tots els espanyols. Aquí es dilueix tothom, no? Ei, falta gent, s'ha d'alimentar l'estafa piramidal, no? El PIB ha de pujar, no? Però no parlem del PIB per càpita, no? Llavors, vull relacionar això de l'Angela Merkel amb una teoria de la conspiració, no? Escrita en un llibre que es diu El gran reemplaçament, que bàsicament diu que les elits, no?, busquen eliminar els europeus a través de la multiculturalitat, no? A través de la dilució, no? Comparant-nos a Europa d'estrangers. I això volia comentar-ho. I diuen que és una conspiració. No estic massa segur si s'acosta més a la realitat, no? El que estic veient, si t'hi fixes, és que als empresaris els encanten els estrangers. Per què? Perquè a un estranger li pots pagar una merda punxada amb un pal, no? I a un local té certa intel·ligència i dir no, això és una merda de salari, paguen més, no? L'empresari vol estrangers, vol mà d'obra barata, sobretot en feines de baixa qualificació. Per exemple, càrniques, et sona? És una empresa càrnica, i a veure quants, no?
A veure quanta multiculturalitat veuràs. Llavors, jo crec que té una lògica. Això, l'empresari vol, sobretot, imagina't feines de camarer, feines de neteja, feines relacionades amb el turisme, no? Bé, i volia relacionar això amb... sí, la teoria aquesta del gran reemplaçament es relaciona amb una altra cosa que afecta a tota la humanitat, no? I és cada cop les monedes es dilueixen més, el valor intrínsec de totes les monedes, de l'euro, del dòlar, cada cop és menor cada any, de mitjana un 2%, com a mínim, no? I llavors el valor del teu treball és cada cop menys, no? El cost de la vida cada cop és més alt, la gent no té fills, d'acord? Saps per on vaig, no? La gent no té fills, per tant, si la gent no té fills, si els esclaus no tenen fills, anem a importar esclaus de fora. La idea és aquesta, jo crec. Llavors, una realitat també és que per tota Europa els partits de dretes estan creixent com l'espuma, bàsicament. Per la inacció, per la deixadesa total de la gestió d'això, no? Un país pot acceptar estrangers, però ho has de gestionar bé, tio. Ho han fet? No. Llavors, vull ser el més correcte possible, sobretot enfocat a la lògica, no? No és en plan... No vull ser... Suposo que no em puc escapar de la ideologia. Però vull dir-te això, la meva opinió és aquesta. Actualment a Europa ha passat això. S'han acceptat estrangers i segueixen acceptant per enriquir sobretot a les elits que viuen de negocis de baix valor afegit, i el sistema no protegeix en els de dins, no? Llavors, si el teu país per exemple, hi ha una cosa que es fa actualment a Alemanya, que és que si tu no treballes et donen pagueta. Algo així, no vull entrar en detalls, Llavors, renda garantida. Llavors, això és un insult a la classe treballadora, no? Una altra cosa que crec que el sistema europeu falla totalment és que algun estranger, si té comportament incívic i criminal, jo, en la meva opinió, l'hauries d'expulsar. Perquè hauria de ser un requisit, no? Forma part de la integració, no? Si vols viure aquí, t'has de portar bé, no? Potser és massa d'extrema dreta aquesta creença, no? I el que és real és que una altra cosa que crec és que no s'ha filtrat bé. O sigui, la gran majoria d'estrangers venen per buscar una vida millor, òbviament. I saps què passa? Que hi ha un percentatge que són criminals. Aquests criminals es carreguen la imatge de tots els estrangers. I la meva creença és aquesta, que com que no es filtra bé, com que aquests criminals s'amaguen entre la resta, costa moltíssim de dir, i ara què fem, no? Bé, vull acabar recomanant-te la pel·lícula. Està bé, dura una horeta. No és triple... Aquest tio, si t'hi fixes, l'actor aquest, va sortir a la pel·lícula de Facebook. Si te'n recordes, hi ha en Mark Zuckerberg i hi havia dos germans, no? I aquest era un dels dos germans. Bueno, i també apareix un que ja no me'n recordo, l'actor. Sí, el de Sau. Hi ha un actor a la pel·lícula aquesta de Gore, de Sau. Doncs surt aquest actor. I ja està. Vull acabar amb una... Deixant de banda tot això, tot aquest merder,
La teoria final que tinc és el creixement i el col·lapse de les civilitzacions en base a que la humanitat és retrasada mental. Podem fer coses impressionants, però al final tot acaba col·lapsant perquè no som capaços de trobar la manera, no? Estem sempre lluitant per al poder, estem sempre... No? A veure, vull més, jo desitjo, jo sóc individu, jo vull tenir més que l'altre, no? Llavors, comença amb les piràmides, no? Es creen estructures de civilització, comerç, indústria, tecnologia avançada, i llavors estem en el punt, jo crec, punt de Kali Yuga, que és declivi, perquè la riquesa s'ha acumulat cap amunt, els rics cada cop tenen més, l'1% de la població mundial cada cop té més, per interès compost, bàsicament, i no, per interès, pels dividends, no? I això acaba col·lapsant, no? En una societat cada cop hi ha més paràsits que viuen del treball, al final els que treballen diuen, mira, paro aquí, paro i ja està. I crec que passarà això. Bueno, en tot cas, hi ha la possibilitat de que passi, que és que tinguem aquí la intel·ligència artificial, tot això, i se'n vagi tota la merda. I tinguéssim que començar un altre cop des de zero. I em pregunto si aquesta és l'essència de l'existència, d'aquest cicle constant de creació i destrucció. He posat un easter egg que és as above, so below, tant amunt, tant avall, no? La humanitat sembla que va tocar el punt més alt fa anys i ara estem anant cap avall, no? I imagina't com una onada que puja i baixa. Jo ho veig així. I penso, la mare que em va parir, què és això? Què és això? No? Per què som tan egoistes? No? Per què no trobem una manera de crear el paradís? D'acord? Hem creat l'infern. Literalment, som tan retardats, els humans, que hem creat... vivim en una realitat on hi ha abundància, però hem creat cadenes, no? I conceptes, no? Que ens encadenen. No, has d'anar a treballar. Per viure. No, per viure has de treballar. Has de ser un esclau, òbviament. Em pregunto si estem condemnats a aquest cicle constant fins a l'eternitat. Imagina't que ara col·lapsa tot a la humanitat i es mor el 95% de la població i a partir d'aquí es torna a crear una nova civilització i així, no? No sé. No sé si... Jo crec que en l'individu és capaç d'evolucionar i créixer. Però em preocupa perquè sempre hi ha l'individu i després hi ha la massa de població. Llavors, no serveix de res que l'individu estigui despert si després la majoria de la població no està desperta. Si la majoria de la població participa d'un pèndol de positiu, negatiu, no? Esquerra, dreta, no? Jo vull, jo desitjo, no? De què serveix que l'1% de la població, que els més tinguem ments totalment brillants i les utilitzem per enriquir encara més els que ja tenen, no? I sí, et volia comentar això. Ha estat una pel·li xula, ha passat bé i convida a la reflexió, bàsicament.
I aquest és el vídeo d'avui. Em feia gràcia comentar-ho. Deixa'm dir una cosa final. A veure, deixa'm exprimir una mica el cervell. A veure si queda alguna cosa. Em pregunto si tot això és una espècie de teatre en què els humans ens creem això a nosaltres mateixos perquè ens avorrim. O sigui, ens avorrim tant que creem estructures d'esclavatge, no? Perquè si tinguéssim el paradís ens avorriríem molt. Per això hem de destruir-ho tot. Hem de crear grans imperis i després destruir-ho tot, no? Sembla una grandíssima broma? Sembla un grandíssim acudit, tot això? I després veus a la gent més rica del món que són retardats i pedòfils. No? No, i veus que les elits globals, no, estan a la llista Epstein, no? I que feien coses amb nens i no passa res, eh? Bueno, ja està, ja ha passat això. Ja està. Tu recorda't d'anar-te'n a treballar, aixeca't aviat, per anar a treballar, no? I tu veus tot això i dius, la mare que em va parir, he vingut en aquest món voluntàriament. Vull penetrar més en això. Em pregunto si els humans hem convertit el planeta en un infern o ja de per si el món és un infern i els amos són els dimonis. Per què ho dic? Per la misèria. Per el desequilibri. No? El que em costa moltíssim tolerar és el desequilibri. No? Com pot ser que una persona tingui tantíssim i després hi hagi una altra que no tingui absolutament res, no? Tampoc és apologia al comunisme, és el desequilibri gravíssim, no? Estem condemnats a l'avarícia, el jo desitjo, jo vull. Estem condemnats a això, a la humanitat? Si la resposta és que sí, doncs, ostres, tu, no sé. Quin avorriment, eh? Quin avorriment. Internauta. Això és tot. Aquest actor està guai, I... sí, acabo amb una frase bonica, no? Per animar-te. I és que, de totes maneres, al final de tot, és que tot és un, tot és ment i tot és esperit. Llavors, som ment infinita i sembla que tot això sigui una part del tot. Llavors, nosaltres formem part, estem experimentant una part del tot, d'un tot infinit. I anem cap a l'infinit, som immortals, l'objectiu final és l'amor infinit. Adeu.